que queda té bona nit. Som tots. Ah, no sembla. Molt important, la puntualitat, tothom a certa hora, per a ser atent a tot. Bon dia a tothom. No et digui això que vol dir preparar. Llummayor, vida apuntada por el rey Don Jaime II, año 1300. Habitan en su término 1754 vecinos. Su cosecha principal es de trigos, higos pasos y ganados de toda especie. Tiene feria todos los años a 29 de septiembre. Y en una de sus llanuras perdió el rey Don Jaime III una batalla, el reino y la vida. Això és Llummayor. M'ha prescut bé que la presentació, aquest escrit, que ha estat del itinerari urbà del poble de Llummayor, de Miquel Montserrat. Benvinguts a aquesta noble ciutat per celebrar la setena diada dels amics del seminari en homenatge a la poetessa de Mallorca, Maria Antònia Salvà i Ripoll, en el 60è aniversari del seu traspàs. D'ella ens en parlava el seminari molt emotiu i amb un efecte gairebé genial d'on Baltasar Coll i Tomàs, fill d'aquest poble que el tengueren de professor de literatura. Ell l'havia coneguda i l'havia tractada. Jo no la vaig conèixer. Només tenia 9 anyets quan ella va morir. Però sí que vaig tenir la gràcia de conèixer una gran amiga seva, Mercè Massot i Planes. Dona Mercè era tia de don Guillem Massot, el qui fou metge de Pòrtol o de Tirenga d'Any, i que jo de nit anava molt per casset. Record que una hora baixa d'hivern, envoltant la camilla, arribaren al meu capet les primeres llavors de poesia en la veu, en lloc de doña Mercedes. Era una bona amiga de la Maria Antònia. Compartien tertúlies literàries a la casa Pairal del carrer del Palau i capvespres de 6 a 2 a la finca de Can Angelí, a l'altra banda de la carretera que avui és Carrefour, comentant i llegint els poemes d'una i de l'altra, encara que la mestra sempre fou una Maria Antònia. Es guarden a l'arxiu fotografiat de Massot les cartes que li va escriure la Maria Antònia, tot un epistolari encara per estudiar. Eren molt amics i hi havia una gran confiança entre ells, tantes així que mirava. A Can Angelí, dona Mercè, tenia un tolader que havia surat de pa i aigua. Es veu que l'animalet havia caigut desniu i ella el havia recollit i l'havia engabiat, convertint-se en un animal de companyia de la casa. Li posà per nom Blauet. Quan va morir amb Blauet, per la confiança i el sentiment que es tenia, dona Maria Antònia li va escriure un poema. Es diu Com planta. Pobre Blauet, sa ploma era estufada, son bec callat i son ullet un mig cul. D'aquella dolça vida ja afinada en resta una enyorança ben amada. No em fa seu retret, verge sagrada, que era gentil com un Blauet de llum. Vos ho dic tot això perquè dona Mercè i dona Maria Antònia eren amigues de l'ànima. Entre els poemes que ha pogut espigolar de dona Mercè Massot, publicats en edició limitada i clandestina, el volum titulat Violetes, l'any 1945, n'hi ha alguns que estan adreçats a Maria Antònia i que era Mercè els titula Endreces a Maria Antònia Salvà. El que expressa una d'aquestes endreces és el que vol desig el dia d'avui. Surt dins de l'aire, encara, subtil perfum daurat, llum d'una alba d'hora, que el cor ens ha enjoiat. L'eco gelós s'amana, com d'un ressò encantat, que jo guardo ben avara, com un tresor preuat. És que Maria Antònia, poetessa de Clara, entre nosaltres ha passat. Ben haja, Iliana.
Ara tindrem la missa, molt ja, en el celebrarà, sobre la seu eucarística, en Joan Bussó. Aquesta missa és in memoriam, és una missa de germanó, germans nostres, i de companyonia entre nosaltres. L'escola acompanyarà els cants de la missa. Com sempre, podreu gaudir de la música que cantàvem en aquell temps. La missa acabarà amb l'himne del seminari Bifenassut. Després de la missa hi haurà el càntic, per part de l'escola, el càntic de la Fe de Pere. I per acabar tot, després del càntic de la Fe de Pere, tindrem un concert d'orgue que ens farà en Eduardo Coves. Bon dia i que tinguem un gran dia.